hem estat molt, molt satisfets perquè pensem que aquesta és la generació del futur d'Andorra, són ells que finalment estaran al capdavant d'aquí uns anys i hem estat molt contents, hem vist que són joves molt, molt interessants i molt, molt intel·ligents i ho hem vist com una cosa positiva.